Benvingudes i benvinguts a Jocs de Motxilla. Soc en Joui Jocs i avui aprendrem a jugar a La Fallera Calavera, un joc d'Enric Aguilar il·lustrat per Esther Méndez i de l'editorial Zombie Paella. Un joc de partides de 20-40 minuts per 2 a 5 jugadors i a partir de 10 anys. Voleu saber com es juga? Comencem! Barallem una mica les cartes i repartim 7 cartes a cada jugador o jugadora. Un cop tenim les cartes repartides, deixarem un espai de mostrador per cada jugador. És superfàcil. L'objectiu del joc és aconseguir 5 ingredients per cuinar una paella, ensenyar-li a la fallera i guanyar el joc. N'hi ha 3 tipus de cartes. Les cartes de tresor. Les que ens interessen són aquestes, les que tenen una exclamació. També tenim cartes amb una estrella, que són cartes per descartar i agafar tantes cartes noves com el número indica. Aquesta serà la manera en la que podrem tenir més cartes a la mà. A la mà podem tenir cartes tantes com vulguem, no hi ha límit. I per últim tenim les cartes de tresor que tenen un interrogant. Aquesta carta, per exemple, em diu que tindré un punt més d'atac a la batalla. Què vol dir això de l'atac? Aquí tenim el segon tipus de cartes, que són les cartes de color blau, que tenen una calavera de color vermell. Aquestes cartes seran per batallar i robar els ingredients que ens faran guanyar la partida. Les cartes grogues sempre aniran al mostrador. Si les robem o si les robem d'un altre jugador o a l'hora d'intercanviar les cartes, com he dit abans, sempre van a baix, no les podem tenir a la mà. Les que tindrem a la mà seran la resta de cartes. Com batallo? Per batallar ho farem escollint una de les nostres cartes de batalla i triant una de les cartes d'un altre jugador del seu mostrador i cap per avall li direm t'ataco aquesta carta. Aleshores, desvalarem i té atac 4. Si jo em defenso amb un 1, atac 4, defensa 1, les dues cartes es descarten i ha guanyat perquè el seu atac és més gran. Aleshores s'emportarà la carta. Però si la meva defensa és més gran o inclús si m'ataca amb un 4 i jo em defenso amb un 4, en cas d'empat també guanya qui està defenent. Les cartes es descarten i l'ingredient es queda en el meu mostrador. Per últim, tenim les cartes de color lila, amb la calavera de color blanc. N'hi ha diferents tipus de cartes, com per exemple aquesta que es diu repetició, que és per tenir 2 torns. Aquesta, per exemple, que és el Donyet Escodrinyador, ens farà robar 10 cartes de la baralla, triar-ne una, tornar a barallar i seguir amb la partida. És important saber que les cartes especials tenen una N aquí dalt, que en el cas de que hi hagi una contradicció o algun conflicte, guanyarà la que tingui el nivell o el número més alt. En aquest cas, aquesta és de nivell 1, aquesta és de nivell 5, això ho anirem veient dintre de la partida. Un cop coneixem els 3 tipus de cartes, el desenvolupament de la partida és super senzill. Podrem triar una cosa entre 4 en el nostre torn. Una, descartar una carta de tresor, com hem fet abans, per robar cartes, tantes cartes com indiqui l'estrella. També podem atacar a un altre jugador per robar el seu tresor, el que escollim. La tercera cosa que podem fer és escollir una carta especial i fer el seu efecte. O per últim, fer almoina. Què vol dir? No jugaré cap de les meves cartes, no descarto res, no faig cap interacció, però robo una carta de la baralla. Qui comença el joc? Doncs repartirem, com he dit abans, les 7 cartes, baixarem els tresors en el nostre mostrador i començarà la persona que tingui menys tresors en el seu mostrador. Si hi ha un empat, la persona que tingui menys ingredients. I si torna a haver-hi empat, l'última persona que hagi pres un suc de taronja. En partides de 2 jugadors extraurem aquestes 5 cartes que tenen aquest símbol de 2 en la part inferior de les cartes. I en comptes de repartir 7 cartes a l'inici, en repartirem 10 cartes. I en partides de 5 jugadors, la cabeça d'alls, en comptes de valdre per un ingredient, en valdrà per 2. I res més, us animo a jugar aquest joc perquè cada partida és diferent. Hi ha molta interacció que farà que els ingredients de cop i volta me'ls robin, però amb una carta te'ls puc tornar a robar. Té moltes referències polítiques i culturals que li donen un toc molt guai. Aquest vídeo ha estat una bogeria perquè sorgeix de la iniciativa Joc en 10 i si us ha agradat, doneu-li m'agrada i ens veiem a la propera. A guanyar! Encara no tinc xarxes socials. De fet, el projecte tot just acaba de començar. Tinc la idea d'explicar jocs petits que hi caben en una motxilla, tipus filler, tipus party, amb normes senzilles i fàcils. I de moment, si voleu, us podeu subscriure i deixar-me en comentaris les vostres recomanacions, com si voleu aprendre a jugar a la Fallera 2 i a la Fallera 3.